Comença la tramitació parlamentària dels pressupostos generals de l'Estat, tot i que no tenen els suports necessaris per ser aprovats. La ministra d'Hisenda, María Jesús Montero, ha lliurat avui a la presidenta del Congrés el projecte d'aquest pressupost. Montero n'ha destacat l'increment de la despesa social, que suposa el 57% del total. La inversió per a les comunitats autònomes puja un 6% respecte del 2018. Rebran 110.000 milions d'euros i les corporacions locals disposaran d'un 7% més de recursos. La inversió de l'Estat creix a Catalunya quasi un 17%, que equival a 2.050 milions d'euros. La política fiscal que estamos diseñando contribuye a crear una sociedad más justa e igualitaria. Cada uno aporta en función de su capacidad, recibe en función de su necesidad y por eso el gasto social del presupuesto representa el 57% de los presupuestos consolidados.